canvi total perquè parlem del lite medieval amb Ramon Llull i el seu llibre d'Amic i Amat del segle XIII. Una obra que m'ha semblat vital, que no coneixia i que m'ha semblat superimportant perquè s'anticipa 3 segles a la literatura mística, és a dir, en el segle XIII ja estem parlant amb unes metàfores d'amor cap a la divinitat que et xoquen molt. I què dir-vos? Partim de la metàfora del Déu com a l'amat i ell, Ramon Llull, el creient, com un amic, amb el que estableix un diàleg. Hi ha algunes d'aquestes parts de l'obra poètica, si us fixeu, no són poemes com a tal, sinó que són una sèrie de reflexions, algunes d'elles en forma de diàleg. I aquí totes mostraran l'amor cap a Déu, l'amor cap a la creació, perquè hem de pensar que Ramon Llull va dedicar una grandíssima part de la seva vida a allunyar-se del món, va deixar la seva dona, va deixar els seus fills i es va retirar per poder reflexionar, pensar i estimar la creació en general. Aquí trobarem els valors cristians per tot arreu, la religiositat, la confiança en la divinitat, passi el que passi, havent de passar dolor, patiment, però sense defallir. Per mi és que és una obra totalment d'amor, però no està dedicada de manera tradicional a una altra persona, sinó a una divinitat. Són 357 reflexions molt diverses que representen que passen durant tot un any sencer i sí que és veritat que es fa repetitiu, però hem d'entendre que aquí se'ns està volent plasmar una part molt íntima de Ramon Llull. I només em queda dir que gràcies a Barsino, perquè va ser en aquella reunió, trobada que vam fer per presentar el seu nou podcast literari, que em vaig emportar aquest llibre i m'ha semblat fonamental poder-lo conèixer per establir una miqueta la cosmovisió de l'elit medieval en el moment i la rellevància que va tenir Ramon Llull. Així que no sé si l'heu llegit, si el coneixíeu, però això ja és un bàsic des d'ara. Així que si us interessa l'elite, aquí teniu llibre d'Amic i Amat.